molt bon dia a totes i a tots. Benvinguts a aquest acte reivindicatiu en defensa de les nostres institucions i de la democràcia. Però en primer lloc, deixeu-me que el que us voldria fer és agrair que avui sigueu tots aquí, perquè aquest és un procés que va començar amb vosaltres i que acabarà amb vosaltres. Gràcies. I la força d'aquest procés, un procés de reivindicació sorgit de la gent. I sí, avui tornem a ser aquí. Tornem a ser aquí per manifestar-nos. Sortim al carrer, tal com tot va començar, perquè així és com va començar. Ja fa molt de temps, recordeu l'any 2010, quan el Tribunal Constitucional va tombar l'Estatut d'Autonomia, els catalans i les catalanes, després de 300 anys, se'ns va acabar la paciència i vam dir clar i català prou. En aquell moment, el 10 de juliol de 2010, es produïa la primera manifestació sota el lema «Som una nació, nosaltres decidim». I el motiu en aquell moment era exactament el mateix motiu que avui ens ha portat a tots i a totes aquí. Defensàvem la democràcia, o dit al revés, reivindicàvem la falta de democràcia. Una falta de democràcia que havia tombat l'Estatut d'Autonomia referendat pels catalans i catalanes. I des d'aquell moment, durant 6 anys, hem estat lluitant de manera pacífica, absolutament exemplar, per poder decidir el nostre dret. El nostre dret a decidir el nostre present i el nostre futur. Ha estat un camí llarg, però avui podem afirmar que estem a la recta final. Estem a la recta final i això és com una carrera de fons. Hem corregut molt, hem treballat molt i comencem a estar esgotats, però com passa en una carrera de fons, quan arribes al final, quan la meta està molt a prop, toca fer l'esprint final. I avui el que volem començar és aquest esprint final. En aquest moment hem de tornar a estar tots i totes juntes per poder-ho aconseguir. I per aquest motiu hem convocat aquesta concentració, perquè el moviment català, com deia al principi, és importantíssim. Va començar amb la força de la gent i ha d'acabar amb la força de la gent. L'estat espanyol, un estat absolutament decadent, amb un nivell democràtic molt, molt baix, ha intensificat el seu joc brut per aturar-nos, amb una judicialització inacceptable de la política. No hi ha separació de poders, no hi ha llibertat d'expressió en aquest país. Ho explicava fa un moment la presidenta del Parlament, investigada per haver fet una cosa tan greu com permetre un debat polític al Parlament de Catalunya, o Artur Mas, Joan Ortega, Irene Rigau, Francesc Homs, investigats per posar les urnes, o en Joan Coma, increïble, un regidor denunciat per opinar en un ple municipal. Però, a més de tot això, a més d'aquestes persones, també es deia fa un moment, tenim 407, si ho sentiu bé, 407 procediments judicials oberts contra ajuntaments del nostre país. Això és inacceptable. Hi ha ajuntaments que tenen 4 procediments, ajuntaments que en tenen 3, 2, 1, hi ha de tot. En total, 260 ajuntaments estan en procediments judicials per motius tan greus com no tenir la bandera espanyola posada, per pagar les quotes de l'AMI. Imagineu-vos que greu, per això estan denunciats. Per aprovar mocions als seus plens municipals, per exercir la sobirania fiscal, temes molt, molt greus que fan que 260 ajuntaments estiguin denunciats. Doncs per això estem avui aquí. No permetrem que ataquin els nostres càrrecs electes ni les nostres institucions. Quan ataquen un, ens ataquen a tots. Aquest moviment,
unitat de tot un poble, manifestant-se al carrer. I així és com acabarà, amb la unitat dels demòcrates d'aquest país, lluitant junts per poder decidir, en defensa de les nostres institucions, en defensa de la democràcia. Junts vam començar, junts ho aconseguirem. O referèndum, fins que no s'organitza.